Avui aquí a la Ciutat del Dia anem a parlar de literatura, anem a parlar amb un escriptor prolífic, en Postí, que recentment ha rebut un parell de premis, el Premi de Relats Curts de Vimbodí i Poblet, i també va guanyar el, crec, novè Premi de Literari de Guillem de Belibastre. Es tracta de Jesús Serrano, què tal? Com estàs? Bon dia. Tot bé? Sí. No fem altre que guanyar premis, eh? Ja fa dies que t'ho dic. Bueno, explica'ns una mica com ha anat aquesta ocasió, aquests dos premis que han estat com a molt consecutius, no? Sí, sí, ha sigut una cosa curiosa. Bueno, he guanyat el premi, el Guillem de Belibasta, que és un dels premis més dotats econòmicament de Catalunya a nivell de relat curt, si no és el més dotat, i a nivell de cèntims. I pujant a buscar el premi, ens van trucar del Premi de Vimbodí i Poblet, que de relat també curt, que havia guanyat, és allò que fa goig. Aquest també tenia remuneració econòmica? Sí, tots aquests premis solen tindre remuneració econòmica, n'hi han de menys, n'hi han de més, però bueno, bé, són premis literaris on pot participar, està oberts a tot el públic major de 18 anys, hi ha escriptors doncs, no ben sants, escriptors amateurs, escriptors semiprofessionals i escriptors professionals s'apunta. I per a tu què significa haver guanyat aquests dos premis després d'aquesta ristra, diguem-ho així, de premis que portes en els darrers anys? Bueno, m'agrada. És una ferida més o una, com se diu això, una muesca més en el revòlver? No, la veritat és que, a veure, sent escriptor de poble, que al final soc d'això de ser escriptor de poble, allunyat de tots els centres més mediàtics, no? On estan els que tallen el bacallà, no? I llavors, pues estic allí i intentes pues, bueno, provar-te una miqueta, i tinc un cert esperit competitiu de tota la vida, vaig fer molt d'esport de jovenet, i la veritat és que m'agrada, i a més pues, també te sentes una miqueta de dir, mira, pues, no ho faig tan malament, saps? I és, al final és un tema així. I el fet de que sigui que pues, hi haguem premis importants d'aquest tipus, pues, t'ajuda pues, a sentir-te tu mateix recompensat, pensant en que, bueno, que està bé, que et sents una miqueta de rebombori, fas una miqueta més de soroll, i bueno, t'ajuda una miqueta. Crec que te podria ajudar més, però, bueno, lo que dic, però viure allunyat de tots els centres mediàtics pues, fa que sigui més complicat tot. Llavors, què és el que ha de fer un escriptor per tal d'arribar al gran públic? Perquè tu d'escriure escrius i molt, i amb èxit, perquè tens premis. El que segurament et falta és aquest premi de renom que et llanci, no, fora d'aquestes fronteres de les Terres de l'Ebre, que és d'on costa sortir, no? Sí, bueno, suposo que potser ser una miqueta més jove, perquè per poder-te... No, no, no per... Té que veure l'edat. Jo crec que algo sí, per el fet de que tu durant la vida tu vas adquirint una sèrie de compromisos, ja sigui familiars, econòmics, pues, diguem, hipoteques, faenes, etc, que t'impedeixen liar-te la manta al cap i diu, me la foto a Barcelona i vaig a pelear un any o dos de la meva vida a veure si puc viure d'això. Possiblement si hagués començat 10 anys més jove, al millor sí que ho estaria intentant, ho hagués intentat i al millor ho hagués aconseguit, o al millor hagués tornat aquí al poble, no hi ha problema. Però potser jo crec que això, o bueno, o gosadia, no? De dir, mira, pues, tiro van. Clar, perquè tu quan fa que vas començar a escriure? Bé, jo el teu primer llibre, així com a més sonat, era el Miquelet Setén Càrrecs, sí. I suposo que d'allà hi ha hagut tota una evolució important, a passar d'aquests contes infantils a novel·les que fan que arriben aquests premis. Com va ser aquesta evolució? El bueno, primer va ser per allò, vaig a provar-ho? Bueno, jo de fet havia escrit sempre des de xiquets, o aquells xiquets del Premi Coca-Cola i sí, sí, tantes altres coses, i després una vegada vaig acabar la facultat, el món meu laboral és un altre món totalment més vinculat al món mercantil, al món del comerç, i no hi vaig deixar d'escriure. Però després, una vegada vaig llançar-me en el tema de Miquelet Setén Càrrecs, doncs perquè era va ser un cúmul d'atzars, no? D'això fa 12 anys, fa 12 anys. I és realment quan va ser publicar el llibre, presentar-me un premi sense dir res a ningú, sense, perquè jo sóc molt vergonyós en aquest tema, i guanyar un premi literari immediatament, i vaig pensar, dic, bueno, doncs potser potser sí que puc dedicar-me, que no ha sigut una sort, però bueno, he anat evolucionant i realment als premis literaris m'hi dedico, em presento a 8 o 10 a l'any,
des de farà 3 anys. I d'aquests 8 o 10 guanyes 11 de premis. No, tinc la fortuna, depèn de l'any, tinc la fortuna. Però bueno, és curiós, en guanyar cunyat me porto 4 de 4 de 7, per exemple. Sí. 4, i, altres, no, dos, no, i a 2 he sigut finalista. No és una mala mitja, no? I a 2 he sigut finalista. Però bueno... Explica'ns una mica, aquests dos llibres, aquests dos premis, en quins llibres han estat? No, això són premis de relat curt, tu fas cada lloc té fica unes bases de 2 pàgines, de 10 pàgines, de 20 pàgines, fa uns formats i tu et presentes un relat vinculat a alguna cosa temàtica que et posen ells, com a repte, o una temàtica lliure. D'estos dos últims, lo Guillem de Bel i Basta sí, han fet ja una publicació, han tret una novel·la, un compendi de un conjunt de relats, on el llibre es titula com el meu relat, i jo sóc el primer que surt, i en surten 3 o 4 més i fan una edició, que de fet tinc anar el dia 3 de setembre a la Fira del Llibre del Pirineu a presentar la novel·leta aquesta que han fet o el llibre aquest que han fet. Fantàstic. I l'altre premi de narrativa curta? És un premi una mica menor en aquest aspecte i llavors no, ells se guarden la possibilitat de publicar si ells creuen adequat la publicació. Això significa que tens una imaginació fora de lo comú? Perquè, clar, per assentar-te a escriure un relat i guanyar, clar, has de buscar el relat. Els temps normalment hi ha a la teva factoria en un calaix o surten en aquell moment? No, jo el que faig és que jo sempre explico que tinc una llibreta, no? un bloquet on vaig apuntant idees i vaig apuntant coses que me van venint al cap o que vaig escoltant o que vaig llegint o que vaig sentint una cançó. Vaig apuntant el bloc d'idees, això soc old school, no? L'escola vella. Sí, i llavors jo començo pels principis, com crec que s'ha de fer. Si veig una idea que m'agrada i que li veig un puntet, començo a escriure. A partir d'aquesta idea, jo vaig produint. Jo, lògicament, faig esquema, faig escaleta, faig tot el que s'ha de fer, i perquè al final això s'adquireix una sistemàtica i en una miqueta de formació pues, també t'ajuda. I llavors el que faig és que preparo el text, o igual que preparo una novel·la, o igual que preparo una cosa d'aquestes. A nivell d'imaginació, sempre he tingut molta imaginació. Diuen que quan te fas gran ja no veus les formes als núvols, no? Jo encara en continuo veient, Però bueno, al final també tot és un mètode i tu vas aprenent conforme... Soc autodidacta, però també, lògicament, he anat a formació perquè crec que de tot t'has de formar. I llavors, la imaginació està. Jo vaig produint i no produeixo normalment pensant en un premi literari determinat, a no ser que sigui un premi de novel·la o una cosa d'aquestes. No, jo vaig produint i llavors, com ja m'ho explica Jesús Maria Tibau, diu, jo tinc un Excel. Ell té un Excel. I jo no tinc un Excel, però pràcticament vaig preparant-me'ls i els vaig guardant a un calaixet per si s'adapten a algun dels premis literaris que hi ha. Fantàstic, sí. Quina seria aquella novel·la, aquell treball del que estàs més content, el que tens com a punt de referència? A mi, malgrat que últimament escric més històries així pensades per adults, a mi em va agradar molt tant la preparació com la investigació, un llibre de contes que diu Teresina no sap cantar, que em va agradar molt perquè, clar, vaig haver d'anar sobre el terreno parlant amb senyores de tot el Delta que em cantaven cançons tradicionals i la veritat és que m'ho vaig passar molt bé. I també m'agrada molt, lògicament, Lola i els contes, però per un aspecte més personal. Aquests serien els dos llibres que té, diguem-hi, com a punt de referència ell mateix, com a escriptor. No sé si vols afegir alguna cosa, perquè hem parlat d'aquests premis, fa temps vam parlar d'altres premis d'aquest escriptor ampostí, que ens agrada entrevistar, perquè sempre és bo que la ciutadania sàpiga que hi ha un ampostí que a través de les seves creacions continua rebent premis de literatura, cosa gens fàcil, eh? No, encara que ho sembla, per a tu sembla que sigui fàcil, però no és gens fàcil. Mira, jo, només afegir com a comentari en aquest tema, mon padrí, que és una persona molt escèptica en general, m'ha preguntat, Jesús, te n'apuntes a molts,
dic, perquè diu que bueno, però mig dic no, dic que em faig això, 7, 8, 10, enguany he fet 10. Uh-huh. I diu, i es presenta molta gent. I ja li vaig dir, depèn del premi, però normalment, com que són coses normalment online, jo no, normalment no participo, els que no... Per un tema de... no és que sigui el personal més ecologista de l'univers, però penso que avui en dia fer malbé paper gratuïtament per a un premi me sembla una barbaritat. I llavors només participo que són online. Mm-hmm. I te pots imaginar, quan és una participació online, sol ser massiva. Mm-hmm. Este últim de Bel i Basta hi havia 80 i, Déu-n'hi-do, 80 i algo relats en persones ja en un cert... caché a los finalistes, tots eren semiprofessionals o professionals, vull dir, és com si diguéssim la segona categoria, no? Els relats curts sembla com si fos com si fos una mica no, menys però, que una novel·la, però... Però aquest premi et situa a l'alçada d'aquests, no? Sí, per tant, orgullós. Molt per a mi, molt content. Jesús, enhorabona una vegada més. Gràcies. Només desitjar-te que continues treballant, que tinguis tot l'èxit que et mereixes i que passes bones festes. Igualment a tots. A reveure-siau, bon dia.